la cara fins a l'últim moment. I malauradament som baix. Mister, quina valoració faries d'un partit que en 5 minuts ha estat tràgic per nosaltres? Bé, el balanç final ha estat negatiu. Ha estat un partit en què crec que hem anat molt bona primera part, controlant molt bé el Sant Andreus i avançant-nos al marcador. I bé, crec que la segona part també hem sortit bé, però hi ha hagut aquests 5 minuts fatídics en què el primer gol de l'empat d'ells ens ha fet mal. Hem estat desconcentrats durant uns minuts i de seguida ha arribat aquest segon gol i el tercer en contra. Bé, crec que ha sigut un partit molt bo de Lleida, excepte 5 minuts que ens han passat molta partida perquè el rival ha estat molt efectiu en aquestes accions. Pel de més, ens han de sentir orgullosos d'aquests jugadors, perquè ho han donat tot, han donat la cara, han fet patir molt un dels grans de la categoria i hem estat molt a prop. S'acaba del somni, Emili? Bé, matemàticament hi ha punts i hi havia, però avui hem estat molt a prop d'agafar aquest tren de la promoció i ara evidentment molt lluny, però ens hem de sentir orgullosos d'haver pogut arribar a disputar aquesta final i estar a punt d'aconseguir-ho. Crec que els jugadors es mereixen allò. Ens treu una mica del partit aquí a baixa de Joan Moya, quedem amb 10 i després hi ha Casado que provoca la falta del gol del Sant Andreu. Aquella acció amb un partit que està ben controlat ens treu una mica del nostre camí. Sí, són detalls i és un moment clau, però jo crec que era l'entrada per darrere castigada de forma benevolent en groga del seu jugador, el nostre jugador queda lesionat, a partir d'aquí hem de fer una falta, estem en prioritat, i el Sant Andreu, que és molt fort en el joc aeri, ens treu avantatge. Sabíem que ens podien empatar amb una acció d'aquestes, la primera part ja havíem creat així, però a més crec que el moment de la lesió del Joan Moya ens ha descentrat una mica en aquesta acció. I després repeteixo, fa 5 minuts de poca concentració, ens ha fet mal a l'empat. A què ho atribueixes aquests 5 minuts? Perquè es descontroli a partir de l'empat, perquè el partit estava controlat, portava 20 minuts de la segona part i fins i tot el Sant Andreu pràcticament no havia arribat a porta, tenien precipitacions, ansietat, tu arribaves, controlaves, tenies el partit controlat. Sí, però bé, el gol canvia els estats d'ànim, no? I ells, evidentment, els ha fet creure que podien guanyar el partit. Nosaltres, uns breus minuts, però pràcticament la jugada següent no hem estat lo concentrats que havíem d'estar, perquè el segon gol és una pilota penjada de castanya que hem de defensar millor. I bé, jo crec que és això. L'impacte una mica mental que té l'encaixar un gol quan tens tot molt de cara, ho estàs fent molt bé i de cop et ve un revés d'aquests. Són instants, minuts, segons a vegades que si estàs despistat et fan el segon. Es va passar el dia de la grama i avui és una llàstima que ha tornat a passar. Però també és molt meritori que l'equip després amb 3-1 s'ha aixecat, ha anat a bon partit i hem estat a punt d'almenys aconseguir l'empat. Alguns jugadors se'ls ha vist força afectats al final del partit, especialment Gerson i Gravitone. Sí, perquè podeu imaginar la il·lusió i les ganes que hi havia en l'equip abans del partit i també el descans, que veiem que estàvem fent un bon treball, que estàvem a prop i que ho podíem fer. Llavors sap greu perquè si guanyen imposant-se en joc, mostrant superioritat, però crec que ha sigut un partit en què hem jugat com a mínim igual que ells i en moltes fases millor, per això encara és més bo. Doncs aquí la roda de premsa